Benvinguts una setmana més als apunts de viatge de Newscat TV. Avui viatgem a l'Amazones, i en concret a l'Amazones del Perú. Ja sabeu que Perú és un país amb tres ambients diferents, el desert, la serralada i l'Amazones. I en concret anirem al que és la capital de l'Amazones, a la ciutat d'Iquitos, que es troba justament envoltada de tota la selva de l'Amazones. De fet, l'única manera d'accedir-hi és per avió o en barca, seguint les aigües de l'Amazones. I el que farem és descobrir una mica justament què es pot veure, no només a la ciutat, sinó també al voltant. La ciutat és del segle XVIII, la van fundar inicialment com una missió els jesuïtes, justament al costat del poble d'indígenes que s'anomenaven els Iquito. D'aquí ve la població d'Iquitos. Però realment quan va fer el gran salt d'importància, i actualment és la cinquena ciutat més important del Perú, va ser a partir del 1880 amb la descoberta del cautxú. El cautxú, que és el que permetia fer els pneumàtics, justament lligat amb la revolució de l'era de l'automoció, i per tant el que volien era justament enriquir-se a base del cautxú. I realment es van enriquir. Hi ha moltíssimes famílies que gràcies a l'extracció del cautxú de la selva es van enriquir i van començar a construir grans cases, grans mansions que encara avui en dia es troben a la ciutat d'Iquitos, i algunes d'elles són realment monuments impressionants. Per exemple, al 1890, Gustav Eiffel va portar una casa tota de ferro, una mica amb reminiscències de la Torre Eiffel, que va construir ell mateix, una casa construïda al costat de la plaça principal de la ciutat, que és exactament metàl·lica, recoberta amb tota una sèrie de plafons de guix i de fusta. També aquí a Iquitos, el 1912, es va crear el primer hotel de luxe de Perú. Imagineu llavors realment la significància d'aquesta ciutat com a centre de riquesa del país de Perú. Actualment aquesta riquesa ha anat minvant, més aviat és de classe mitja-baixa, però s'hi poden trobar realment coses extraordinàries. Una d'elles, per exemple, és el Mercado de Belén, que es diu, que és un mercat que el que fa és transportar tots els productes de la selva per ser venuts a la població local. De manera que hi ha unes 150 comunitats indígenes dels voltants que tot el que recullen de la selva ho porten allà. I així el que et pots trobar és des de fruita tropical i exuberant fins a plantes medicinals, fins i tot licors fets amb maceració d'algunes lianes o de plantes. La liana, per exemple, coneguda com a ayahuasca, que és una liana que els indígenes fan servir per fumar de manera que es puguin connectar amb els esperits, o, per exemple, també carns de caça, i una d'elles pot ser, per exemple, el caiman. Pots trobar un cap de caiman o fins i tot una pota, fins i tot ja cuinats, de manera que simplement el compres i te'l pots menjar. O, per exemple, altres exquisiteses que diuen ells, que serien, per exemple, els ous de tortuga. Les tortugues ponen ous a les platges que hi ha al costat del riu, i els indígenes el que fan és recollir-los i bullir-los. Però si realment volem conèixer aquests indígenes hem d'anar una mica més enllà. De fet, molt a prop d'Iquitos hi ha uns quants poblats de l'ètnia Yawa, i quan arribes allà amb la teva barca, el que fan és una mica una mostra de les seves activitats tradicionals. Canten una mica, toquen música, els veus amb les seves vestimentes de tela o fins i tot d'elements vegetals, i fins i tot t'ensenyen algunes de les coses que necessiten ells per sobreviure. Per exemple, el que són reconèixer les plantes que utilitzen comúment, o fins i tot el disparar sarbatana, aquells elements tubulars tan llargs que serveixen per llançar fletxes contra, per exemple, micos, que hi ha en molta gran quantitat en la selva. Hi ha un d'ells que és la mona udoladora, que fa un soroll que es reconeix directament només pel so, i després quan les veus ja veus la seva expansió gutural, que és el que permet fer molt de soroll. I realment la gran excursió a fer aquí a Iquitos és justament anar a l'Amazones, endinsar-se a la selva, en el més profund de la jungla, i descobrir justament tota aquesta fauna i vegetació especials. La millor manera de fer-ho és amb una barca, a través de Nauta, que és una de les petites poblacions al costat d'Iquitos, i a partir d'aquí vas remuntant el riu
entre el Marañón i l'Ucayali, que són els dos afluents principals, i mica en mica ens anem endinsant per la Reserva Nacional de Pacaya-Samiria, que és la zona protegida, són més de 20.000 quilòmetres quadrats, que ens permetrà veure tota mena d'animals, i especialment en el riu. Aquest riu és un tram en el que hi ha molta vida, no només de peixos, piranyes, per exemple, això és una dentadura de piranya caçada, pescada en el riu, sinó també de dofins. Hi ha dues espècies de dofins, una d'elles és la més fàcil de veure, que són els dofins grisos de riu, però l'altra és el dofí rosa. És un dofí amb un musell molt allargat i un color rosa realment preciós. Espero que aquest viatge a través de la selva de l'Amazones us hagi agradat i ens veiem la propera setmana aquí, a l'Apunts de Viatge de Newscat TV. Moltes gràcies.